Em sembla que encara no sóc prou bo. Quan vaig perdre contra l'Aokiji, aquell home de gel, vaig pensar que si m'esperaven paios com ell en el futur, jo havia de ser fort i millorar molt per poder protegir els meus amics. Potser ells no són tan forts com altres pirates, però són els meus amics i jo vull estar amb ells. O sigui que vaig decidir fer-me més fort per no haver-los de perdre mai. Ah, sí? I això com ho penses fer? He trobat una manera d'augmentar molt la meva força per lluitar. Ara no perdré contra ningú més. I així ningú no ens podrà separar. I ara què fa? Què li passa al seu cos? A partir d'ara, no aguantaràs gaire contra mi. Què dius? Tots els meus cops s'intensificaran per passar a un nivell superior. Gear Second!